Les Torres de Serrans es troben situades enfront del Pont dels Serrans. El nom dels Serrans prové per la seva localització geogràfica, ja que pertany a la zona de la serrania comúment coneguda com els Serrans. Les Torres de Serrans van ser construïdes entre el 1392 i el 1398 per l'arquitecte Pere Balaguer, que també fou l'arquitecte del Micalet. El 3 de juny de 1931 foren declarades Monument Històric Artístic Nacional. El seu ús principal durant molt de temps va ser el de servir de defensa en qualsevol atac eventual a la ciutat, però més generalment s'utilitzava per a cerimònies i entrades oficials d'ambaixadors i de reis, i se la considerava com a l'entrada principal de la ciutat. Durant la Guerra Civil Espanyola, mentre València era capital de la Segona República Espanyola, les torres van allotjar part del patrimoni artístic del Museu del Prado, que el govern tractava de protegir de les bombes que amenaçaven Madrid. El 1586, després de l'incendi de la ciutat, les portes es reconvertiren en presó de nobles i cavallers, fins que aquests foren traslladats al convent de Sant Agustí. A partir d'aquest moment tingué diverses utilitats fins a l'actualitat. Per a dotar les torres d'una major seguretat, es va realitzar una trapa defensiva en la seva base. Per tant, les Torres de Serrans es van construir dalt d'un talús. Les Torres de Serrans compten amb una altura de 33 metres. La seva base està formada per dues torres poligonals simètriques. Les Torres de Serrans disposen de 3 altures amb sales abovedades en cadascuna de les torres, que estan unides per un cos central format per 2 altures i una terrassa. Quasi acabades les obres, es plantejà la necessitat de millorar l'accés a la planta noble de les torres, per això es projectà la monumental escala de pedra. Aquestes torres van ser construïdes per un nombrós grup de picapedrers, que eren les persones que treballaven la pedra a les construccions. Cadascun tenia una marca particular que posaven en el bloc de pedra com si fos una assignatura, per saber quantes pedres havien fet. Aquestes marques eren molt simples, com creus o triangles. En l'actualitat, les torres són un monument visitable de la ciutat. Es pot pujar dalt i gaudir de les vistes. Les Torres dels Serrans s'utilitzen, a més, per a diversos actes, entre els quals el més característic és la crida de les festes de les falles, en la qual, cap a febrer, la fallera major crida als valencians i fallers a començar les falles. Després de la guerra amb Castella, el Consell General de la ciutat va encarregar a la fàbrica de murs i valls la construcció d'una grandiosa porta que fos orgull del poder econòmic i social que gaudia la ciutat en aquella època. Esta porta ha sigut considerada sempre com l'accés principal a la ciutat de València, quan existia la muralla. Les Torres de Serrans són, per tant, un dels monuments més importants junt a les Torres de Quart.